Bé, doncs sobretot treballadora, no? Una jugadora ràpida, hàbil i sobretot jo sempre he dit que una altra cosa no, però el treball mai se'm podrà recriminar perquè és l'últim que intentaré perdre. Pues és tot un orgull, no? Al final portes molt de temps, molts anys treballant per aconseguir fites, per aconseguir èxits. Penso que la temporada passada va ser clau, no? Que vam revalidar tots els títols, vam aconseguir donar un pas més a Europa i jo crec que aquest punt d'inflexió va ser important de cara a aquest premi. Ho somiava sempre, ho he aconseguit amb el Barça, que és el meu club de tota la vida, i òbviament que, per què no, algun dia somiar amb guanyar-la, no? Sabem que és molt difícil, és molt complicat perquè hi ha equips d'Europa, hi ha països que estan molt més avançats que nosaltres, però nosaltres estem fent un pas endavant i estem aconseguint coses importants. És tot un orgull, no? Al final, des que ets petita, tens com a referent i com a ídols jugadors d'aquí, veus l'escut del Barça, poses la samarreta i sents coses que amb un altre equip no ho sents, oi? Sí que tinc jugadors que m'han agradat molt durant la meva etapa d'infància, però no tinc un referent clar i concís. I encantada, no? És un jugador que a mi, jo sempre l'he defensat i que sempre m'ha agradat moltíssim, perquè la feina que fa Pedro està molt oculta, però és molt necessària per l'equip, perquè treballa molt, sempre va a totes i mai para de córrer. Crec que és molt positiu pel futbol femení espanyol i perquè nosaltres tirem endavant que jugadores d'aquí comencin a marxar a lligues estrangeres, perquè això significa que tenim potencial, que podem estar al nivell d'altres lligues. Des de petita m'han inculcat tradicions, la cultura, o sigui, al final ho vius perquè ets d'aquí i ho has mamat des de sempre. Jo penso que és molt important que deixin expressar a la gent el seu desig, no? Tant sí com no, penso que és important que la gent pugui mostrar la seva opinió i pugui dir si està a favor o en contra. Nosaltres anem allà com a jugadores catalanes, però defensem un escut que és el de la selecció espanyola. Al final, quan portes una samarreta a sobre, no t'hi fixes, el que realment ets professional i jugues amb aquell equip. Ens tracten bé, ens tracten com una més, mai hem tingut cap tipus de problema i esperem que sigui així. És molt difícil també convèncer algú que realment no vol veure futbol femení perquè el miri, saps? O sigui, jo el que els diria que vagin un dia a un camp o ens vinguin a veure sense prejudicis previs, que intentin deixar de banda per un dia les coses, els pensaments i que es dediquin a gaudir del futbol, no? Jo conec molta gent que ho ha fet i que realment ara està enganxada al nostre joc i està enganxada a l'equip i arriba un moment a la vida que has de deixar de banda tot el que pensa la societat i tirar per la teva banda perquè si no, no evolucionarem.